decoracions de Nadal. Tenen moltes ganes d'anar-les a veure i li han demanat a l'àvia si els pot portar. I ella, encantada, els ha dit que sí. S'han abrigat i estan preparats per anar-les a veure.
que fins i tot poden cantar-ho en anglès. Oi que sí? Han preparat totes les coses, però clar, han d'anar a buscar l'arbre. I el que no saben és si el que han triat els hi cabrà o potser és massa gran. Ho haurem de comprovar. Justet, oi que sí? I estaven tan contents que han decidit cantar-los una cançó en anglès.
i poder fer un ninot de neu, però no neva. Així que han decidit que en faran un a dins de casa. He fet un ninot de neu, de cotó fluix i farina, dos botons que fan els ulls, la boca la purpurina. Li he posat una estrella retallat de cartolina i després per acabar un barret de plastelina. He fet un ninot de neu, de cotó fluix i farina, dos botons que fan els ulls, la boca de purpurina. M'ha semblat veure'l venir passejant per fora el pati i el ninot volia jugar i ha sorgit a fora d'aquí. He fet un ninot de neu, de cotó fluix i farina, dos botons que fan els ulls, la boca de purpurina. He fet un ninot de neu, de cotó fluix i farina, dos botons que fan els ulls, la boca de purpurina. A més, el dia important de Nadal. Els petits de la casa no poden dormir. Tot el que preparen a l'escola, tot el que pensen que arribarà. I a més, sabeu què els hi passa? Que les campanes del poble no paren de sonar i els tenen ben desperts. Unes campanes que segur que us enamoraran. Les voleu escoltar? Sí. Som-hi.
pensar en aquest estel. Els hi faltava el nen Jesús i buscaven per aquí i buscaven per allà i no el trobaven. Fins que al final han aixecat el vol i el nen Jesús estava allà darrere que devia tenir molt de fred i després se va calentar. I han decidit, per celebrar que l'havien trobat, cantar-li una Nadala en anglès. Els petits, els mitjans i els grans de la casa porten moltes setmanes preparant el vers de Nadal. Ara cadascú s'haurà d'enfilar a la cadira i dir-la davant de tota la família. Estan una mica nerviosos, però saben que els hi sortirà genial. Esteu preparats per escoltar els versos? I som-hi!
mitjans de la casa es preparen perquè ara s'hi tocarà més i el seu gras. Tinc 4 anys i soc bufó i de coses a ser un piló. Sé salvar i jugar, que bonic és estimar. Estimo els peixos, estimo les flors i estimo els ulls de tot color. Nadal ja ha arribat, quina il·lusió, i per tots vosaltres aquest petó. Finalment, els grans també estan preparats. Ara sí, que arriba el moment que tots teníem ganes, mantes a escalfar, pals a remullar i ens preparem per cagar el tió. Muy bien.
cantant baixet és la consigna, el tall 3 tenia la consigna de cantar baixet. Esperem que us hagin agradat, però ara no podeu marxar sense regalar-los amb ells. Us han cantat un munt de cançons que porten preparats des de fa molt temps, i ara jo crec que els papes, les mames, les iaies, les tietes ens haurien de regalar una cançó, no? Sí o no? Sí.